les dones, quan comencen, acostumen a tenir... les dones necessiten un plus d'autoconfiança, això d'entrada, eh? No s'ho acaben de creure, encara que siguin unes cracs. Una altra cosa important és que s'ho pensen molt, perquè tenen com més aversió al risc, o sembla que tinguin més aversió al risc. I es deixen assessorar millor, més i millor. Escolta'm més, que hi ha moltes dones que tenen molt bones idees de negoci, tant des del punt de vista d'una artesana com d'un negoci molt tradicional i convencional, que no l'hem de desmereixer en absolut, com dones que són molt innovadores en molts sentits, no? I tot el ventall de dones són importants per millorar el teixit productiu i també per fer una economia una mica millor, no? Una economia més centrada en les persones, més sostenible, més tranquil·la. Jo crec que amb això les dones podem aportar moltes coses. Són dones que potser porten molts anys sense treballar i que això els dona la possibilitat de veure altres maneres de fer, de veure que sí que són capaces de fer alguna cosa que feia temps que no feien i en molts casos se poden inclús plantejar un canvi de la seva vida personal, no? Adquirir coneixements és importantíssim perquè també són programes que també tenen formació i sobretot formació amb competències, amb intel·ligència emocional, formacions que elles normalment no hi estan acostumades. No només és important adquirir aquests coneixements, sinó que també és important aquesta força que els dona de motivació i després de ganes i de veure la vida d'una altra manera, no? Nosaltres ara, a través d'aquesta taula vam decidir que l'Ajuntament de Girona faria formacions concretes per treure's aquest carnet de conduir pel tema del transport de mercaderies o formació per instal·lació de les plaques fotovoltaiques. I hem reservat un 50% de places per dones. Això què vol dir? Que si s'apunta molta gent, doncs les dones possiblement podran entrar totes i possiblement els homes no. Però no estem fent no estem creant una situació de desigualtat cap als homes, sinó que mirem que sigui igualitària i que hi hagi la meitat d'homes i la meitat de dones en professions clarament masculinitzades. Nosaltres generalment, encara a dia d'avui atenem a més persones nascudes encara doncs, al territori espanyol, però cada vegada tenim un perfil més gran de, sobretot, dones, perquè qui més atenem a nivell de l'àrea d'ocupació són dones, i que segueixen un itinerari d'orientació, i dones migrades. Sobretot tenim un col·lectiu important de dones africanes i cada vegada també van arribant també d'Amèrica del Sud. Moltes vegades amb tot un equipatge, amb tota una història de vida que va més enllà de les dificultats que tenen pròpiament per trobar una feina, evidentment porten una motxilla important, i per això tenim molt en compte tota aquesta visió 360, no? d'acompanyar-les i de fer aquest treball en xarxa amb les diferents entitats que treballen específicament amb algun tipus de programa per aquest col·lectiu. Quan venen aquí, venen a demanar feina, és a dir, feina, punt. Elles no, en cap moment s'han aturat a pensar, no? que hi ha tota una problemàtica darrere de la seva història que les dificulta, no? que dificulta l'accés al mercat laboral. Elles simplement venen aquí, demanen feina i de vegades també hi ha un treball previ que és prendre consciència, no? De que si no tens experiència laboral, si tens dificultats per parlar l'idioma... De fet, la Mancomunitat, ja com ja he explicat, va néixer a partir del tancament de Vandellòs 1. Va ser un tancament sobtat, que no s'esperava, no hi havia una planificació d'aquest tancament, i una mica el que vam començar a preparar és el territori per al possible tancament de Vandellòs 2. Ara ja tenim una data de tancament de Vandellòs 2, hem de treballar a 10 anys vista. Sí que a Vandellòs 1 tenim un projecte, hi ha un projecte per poder aprofitar i reindustrialitzar aquest espai, que és el Centre de Tractament en Protonteràpies. És un projecte que dona molt valor afegit al territori i que a més fa un canvi de visió. És a dir, no som un territori que produeix energia nuclear només, amb tota la visió negativa que pot tenir, sinó que a més ara podria ser un territori que cura i que aposta per el tractament del càncer i per la recerca. El que estem buscant és una activitat econòmica que s'arreli aquí i que a més promogui una ocupació de qualitat i que per tant sigui prou forta com per a que es pugui mantenir en el temps.